Bé, fins ací l'acte. Moltes gràcies a totes i tots per haver vingut. Continuem la lluita i fins la pròxima. Gràcies. Bona vesprada, soc Carolina Cuenca Gómez, regidora d'Igualtat, Dona i Polítiques Inclusives. Ens trobem ací a la plaça de l'Ajuntament perquè acabem d'acabar la concentració que hem fet pel dia 25 de novembre, dia contra l'eliminació de la violència de gènere. Hem fet la lectura d'un manifest i un minut de silenci i hem tingut la participació de 5 saxos de la lira castellonense que ens han deleitat amb una cançó anomenada Moon River. Dins del que és la programació del 25 de novembre ja s'han dut a terme diferents activitats, com hem portat un joc de sensibilització a les escoles i també hem tingut un cinefòrum a l'Aimavi ahir dilluns. El pròxim dijous tornarem a tindre al mercat una activitat de sensibilització i el pròxim 5 de desembre tenim una obra musical anomenada Sobrepassades al Teatre Ideal que també parla un poc del paper de les dones dins d'aquests casos de violència. Convidar tot el poble de Castelló a acabar de participar en totes les activitats que tenim organitzades i continuem.